Cuiners i encarregats de sala fan feina esquerada. Comença el darrer cap de setmana abans de les festes de Nadal i són molts els que han esperat el darrer moment per fer el sopar d'empresa. Enguany, sense cap restricció, molts de negocis han posat el cartell de complet. Bon vespre. Més de 3 milions d'euros és la quantitat de doblers que ingressarà el govern de les Illes en concepte de sancions després de les campanyes d'inspecció laboral fetes enguany i l'any passat. Els inspectors han detectat unes 1.300 infraccions i amb l'experiència dels darrers mesos, especialment en el sector de la construcció i de la indústria, diuen que reforçaran la vigilància per prevenir riscos laborals. Dos de cada tres casos de malalties neurodegeneratives entre majors de 70 anys no estan diagnosticats. Metges i cuidadors adverteixen de la importància de detectar de forma primerenca els primers indicis de malalties com són el Parkinson, l'Alzheimer o l'esclerosi. Una detecció avançada ajuda a millorar el tractament i també la qualitat de vida dels pacients i del seu entorn familiar. Són familiars i alumnes del Col·legi de Sant Serra Palma. Han protestat avui a Hora Baixa per les condicions del centre. Asseguren que s'ha hagut de prescindir del gimnàs per convertir-lo en una aula, que el menjador està massificat i reclamen una ampliació urgent. La Policia Nacional ha detingut un policia local de Palma per presumptament haver-se quedat amb 1.000 dòlars d'una cartera perduda que una ciutadana va trobar i va dur a una oficina municipal. La investigació va començar a la unitat d'assumptes interns de la policia municipal. S'agreuja la crisi política i social al Perú. La justícia ha decretat 18 mesos de presó preventiva per a l'expresident Castillo. Al país hi ha 300 espanyols retinguts i entre ells hi ha una parella atrapada a Arequipa i una altra a Pollencino que ha hagut de canviar de pla de viatge. Havia vingut a Perú de vacances de la meva parella i, degut a la situació d'estat d'emergència del país, estem aquí a Cuzco, retinguts. I els mercades de Nadal omplen el centre de tots els pobles i totes les ciutats. Amor, des d'avui Hora Baixa, l'esperit nadalenc que respira al carrer de San Fernando, amb una vintena de casetes de llenya, com aquestes, plenes de llum i de color, on poden trobar qualsevol objecte de Nadal. Però costa un carajo.